Hola, molt bona vesprada. Així estem a la plaça Major de la ciutat de Gandia, quan arriba el temps de magazín, així a Telesafor. Estem al carrer perquè precisament anem a parlar d'una qüestió que es du a parlar d'art urbà al carrer, obres d'art. La primera va ser en el 2016 i l'última obra es va realitzar fa uns 4 mesos, en el passat mes de juny. I la qüestió continuarà. De què parlem? Parlem del projecte Serpis Urban Art Project, que ha omplit alguns racons de la ciutat de Gandia d'art urbà, de la mà d'artistes de primera fila. I tot això de la mà del Departament de Cultura, que teníem nosaltres el regidor Nahuel González. Nahuel, molt bona vesprada. Hola, què tal? Molt a gust. Deia que artistes de primera fila, com és el cas de Sergio Terrones, alias Fluc. Sergio, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, continuem parlant del Serpis Urban Art Project, perquè una qüestió important, un balanç, Nahuel, suposa que és satisfet, no?, del resultat. Parlem d'un total de 15 obres d'art. Satisfacció? Sí, jo crec que satisfacció total perquè hem consolidat l'art urbà a Gandia. Jo crec que ja l'art i el grafiti, no?, dins de l'entorn urbà ja és una realitat, que la ciutadania ha respost molt bé i que a banda hem sabut més clar en un altre concepte, que és la crítica social o la consciència social. Cada mural té un missatge educatiu, té un missatge transformador que reclama una millora en el medi ambient, el tema de les refugiades, la lluita contra l'homofòbia, i cada mural també té un context molt important, no? Jo crec que ja està consolidat el projecte i ara en aquesta legislatura anem a intentar donar un salt endavant més important. Ah, o sigui que la cosa continua. Sí. La veritat és que jo crec que és un projecte que volem construir l'art urbà de Gandia en base a tres projectes. El Serpis Urban Art, que és un projecte mensual, ara a final d'octubre començarà un altre mural nou i durant tots els mesos hi haurà un mural fent-se a la nostra ciutat, on volem també fer especial hincapié en les artistes femenines. Anem a incorporar moltes artistes femenines durant aquesta legislatura perquè pensem que cal reivindicar també les figures de les dones en el món de l'art urbà i tenim moltes temàtiques per fer-ho possible. També hem fet un correu electrònic que es diu arturbà@gandia.org, on els veïns poden enviar també els seus murs, si tenen un mur on volen que hi hagi alguna obra artística, per oferir-nos, perquè pensem que també és importantíssim la territorialitat, que puguen haver murals en tots els barris de Gandia. És cert que tenim barris com el Raval, com el Centre, com Corea, que ja tenen diverses obres, però també hi ha espais, com pot ser Beniopa o Santana, que també mereixen tindre un mural i estem buscant aquests espais per a poder realitzar-ho. Jo crec que aquest és un poquet l'objectiu. Sí, no? la idea finalment és revitalitzar Gandia, no?, en aquest aspecte, davant d'una arquitectura molt grisa, molt fosca, pues donar-li vida la ciutat, donar-li color i fer tota aquesta situació aixina un poc tediosilla d'avui en dia, fer-la un poc més amable i un poc més alegre per als vianants. Aquesta iniciativa que s'ha desenvolupat així, que continua desenvolupant-se com a artista, jo crec que és un luxe, no? I el fet que continuï i el resultat, el tan bon resultat que ha tingut, això ja ho voldrien més de 4 ciutats, grans ciutats, no?, tindre aquesta iniciativa d'art urbà. Sí, per supost. Gandia ara mateix es pot comparar en ciutats com València, Alacant, Madrid, Barcelona, en el fet que s'està posant com un punt de referència en el món de l'art urbà, tant per lo que és el tracte humà, no?, que estem rebent els artistes per part de l'Ajuntament, per part de la Regidoria de Cultura, no? Vull dir, és una gent molt preocupada, molt compromesa, que et diu, mira, estaria bé que tractarem aquest tema, s'arriba a un consens, és una situació molt propera i la veritat és que els artistes, tots els artistes que venen així, estan molt contents i molt a gust. I a més, són obres d'art que estan obertes les 24 hores del dia, perquè estem parlant de l'espai públic obert, i això és la connexió directa amb la ciutadania, que és del que es tracta. Totalment, no? Es tracta d'un urbanisme nou, es tracta d'un nou art que té un cost també molt inferior a lo que són les grans obres faraòniques, no?, d'anteriores etapes on se podia invertir milions d'euros, i que té un impacte social brutal, canvia l'entorn urbà. Jo recordo molt bé, per exemple, el mural que es van fer al barri de Corea, a l'Institut Botànic Cabanilles, que es va demanar el col·le, que aquest mural per ahir passen centenars de persones tots els dies a treballar, no? I molts treballadors ens diuen, i molts alumnes del col·le, que els canviava l'urbanisme, els canviava el seu dia a dia, veure aquest mural. Aquest és el nostre objectiu. Jo crec que tenim tres projectes en Gandia. Tenim el Serpis Urban Art, que és el que estem parlant ara, tenim l'Encuentro Paredes, que és l'altre projecte que organitza l'Ajuntament en una entitat, i després tenim el Pisaví, que és un festival que s'organitza des de fa molts anys en la part de l'entrada de Gandia per Albaida, que és un festival, jo crec que dels tres és el més autònom, l'Ajuntament dona suport, però ells funcionen molt de forma underground, i són tres models, no?, molt pareguts, i el que volem ara és unificar-ho en una nova web que pugui tindre coneixement d'aquests tres espais d'art urbà
en el cas de l'estiu, per exemple, enguany vam parar el Service Urban per a que el Paredes poguera desenvolupar-se, sí. Que també s'ha demostrat un èxit rotund. Sí, el Joan 23 s'ha canviat de cap a peus. Totalment, totalment. Una intervenció magnífica, no? Sí. I ara continuem en el Service Urban. Jo crec que és una aposta de ciutat, una aposta de continuïtat i que, a més, ara també incorporem visites guiades, no? Que justament les organitza la Universitat Popular, però Sergio les treballa i la gent al·lucina, no? Quan tu li expliques el que significa el mural, i més un artista que l'ha pintat, jo crec que té més impacte encara, no? Sí, això és genial, les visites guiades. Les visites guiades finalment és una col·laboració, com ha dit Nahuel, en la UPC, aleshores ens van posar en contacte amb ells i ens van comentar la idea de que ells ja tenien una iniciativa d'unes rutes guiades, d'incorporar també el que és a l'hora de fer, per exemple, enguany correspon el tema de les escultures, aleshores passarem per certs llocs on estan estos murals i poder explicar-los a la gent de primera mà també, tractarem de portar alguns artistes que puguen vindre per explicar-ho i que la gent pues, ja no siga sols voreu, sinó damunt de primera mà de l'artista tindre tota la informació. Clar, és que a banda és un recurs inclús turístic, no? Sí. El tindre una ruta de murals, ara el que estem fent és treballar una web i treballar també un díptic on estiga el mapejat de totes les murals que hi ha en Gandia, on la ciutadania pot fer este recorregut i poder veure tots els murals, no? Jo crec que és un atractiu més que sense donar-nos compte, no? Hem anat omplint i jo crec que podem estar més que orgullosos d'este projecte i jo també crec que hi ha hagut un consens social i polític en esta ciutat al voltant de l'art urbà molt bonic. Jo crec que hem implicat a diverses regidories, l'oposició sempre s'ha mostrat favorable, principalment, n'hi ha altres que són extramunicipals, no? Que no estan a l'Ajuntament, que sí que han alentat l'odi contra murals, per exemple el mural LGTBI, però la gran part de la ciutat, la majoria de la ciutat està a favor dels murals, li agrada l'art urbà i a més este missatge social és tan important avui en dia que n'hi ha que reivindicar-lo. Mm. Jo volia fer referència a aquestes agressions, però començar per fer una introducció molt clara, i és que, ho acabes de dir, Nahuel, que la majoria de la ciutadania ha agarrat amb els braços oberts aquesta iniciativa, aquestes obres d'art urbà, estan encantats de la vida, però sempre hi ha quatre descerebrats, per dir-ho d'alguna manera seriosa i educada, que fan aquesta agressió, perquè, bueno, respecte a aquesta intervenció en el barri de Corea, en el col·legi, sí, van venir algunes veus en xarxes socials que deien el bonico que està el col·legi Blanquet, o també en el Cuento Paredes, el Joan 23 també deia el mateix, el bonico que és un edifici Blanquet, són opinions diferents, però la majoria decidís, però això és una anècdota al costat de el teu mural dedicat a la diversitat LGTBI, diversitat afectivo-sexual, familiar i de gènere, va ser la primera obra d'art del Service Urban Art agredida, es va fer un tractament per a protegir, es va tornar a agredir, és a dir, dues agressions, lamentable. Bueno, lamentable, com lo més important jo pense que és que hem de donar-nos compte que fa falta, no?, este tipus de missatge. Aleshores, hi ha que pensar en positiu, que han sigut dos actes puntuals, sí. Que sempre hi ha gent que pues, no li agrada. Com a artista, quan estàs treballant al carrer, saps el que t'exposes. Jo pues, dic que al final jo penso en positiu, penso que hi ha que continuar treballant endavant i donar color a la ciutat i a tota aquesta situació. Sí. A més, jo crec que tot el contrari, el que aconseguixen és que això encoratja encara més a seguir, no? Jo crec que és justament això, no? El fet de la primera agressió que va patir el mural, Sergio i Lorena m'han tingut una idea, que era que la gent se fes una foto besant-se davant, sí, del mural, no? Love is love. Love is love, molt bé. I la ciutadania va respondre molt bé, van anar moltíssima gent davant del mural a fer-se una foto, sí. I al final el mural va agafar encara més protagonisme. Jo crec que és fonamental, no?, reivindicar quan una agressió, que la resposta, evidentment pacífica i evidentment ciutadana, ha de ser sempre en positiu i ha de reivindicar-se més que mai aquest mural, no? Ara també hem patit una xicoteta agressió, que també són minoritàries, si mirem, sí, bé tot el projecte, sí, són molt puntuals. Hem patit una agressió al mural del grau de Gandia, de l'Encuentro Paredes, un mural dedicat a xiques saharauis, sí. una agressió que sembla que té algun tinte racista, però són coses minoritàries que fomenten més, també gràcies als mitjans que feu difusió, no? Fomenten més que el missatge està clar, que la ciutadania ho té clar i que en aquest sentit, per més que ho intenten atacar 20 vegades, no? El refarem 20 vegades, 20 vegades, sí, més, i farem 5 murals més si fa falta. No? Pintura no ens falta i ganes més encara. La veritat és que sí. Bueno, important, esa qüestió, que comencen les visites guiades a través de la Universitat Popular de Gandia, que està d'aniversari també, per tant, i la cosa va més. La creació
d'aquestes obres d'art urbà continuaran. Per tant, portem 15, però s'han d'afegir moltes més, no? Sí, a partir d'octubre, a partir d'allà, de final de mes, venen uns artistes internacionals, ve un artista d'origen rus i un altre que no recordo exactament d'on és, però farà una intervenció a favor de les llengües, a favor de la pluralitat lingüística, de la comunicació, i els següents mesos no vull desvelar-ho encara, perquè encara és fronte, però venen moltes artistes femenines, com he dit abans, anem a reivindicar el paper de la dona, i anem a treballar també perquè els artistes de Gandia pinten també. Tenim uns quants que han pintat, que han actuat ja, però hi ha alguns artistes referents que encara no ho han fet i en els propers mesos veurem les intervencions, que estic segur que seran molt, molt boniques i agradaran a la ciutat. És important que la gent envie murs, faci aquesta reivindicació i nosaltres continuarem treballant en positiu per Gandia. Sempre. Clar que sí, no? Això no, ja no hi ha qui ho pare. Això no para ningú, sempre endavant i sempre en positiu. Perfecte. I a més, suposo que com a art, allò de remenejar consciències, pegar un toc a més de quatre en el cervell, això anima. Anima. És un poc que també l'esperit com a artista. Sí, a mi principalment com a artista l'estètica òbviament és un punt important, sí. Però al final el que tenim que fer és utilitzar l'art en el bon sentit, emprar-lo per a les bones causes i defendre els motius que corresponen, que és el que toca. Perquè Gandia és una societat respectuosa i que inclusiva, i això queda ben clar a través de l'art urbà en aquest cas, no? Totalment, Gandia té una majoria social que construeix en positiu, que vol millorar la ciutat, i ja vos dic, la pròpia acceptació del projecte demostra, no, que era necessari fer-ho, sí. I anem a continuar treballant en positiu i amb moltes ganes. Perfecte. Queda pendent, estem pendents d'aquesta web per a també treballar-ho, i anem a recordar aquest correu que acabes de dir, Nahuel, per a que, si vostè en el seu barri, en el seu carrer, veu que hi ha un tros de paret, un mural més o menys gran, i diu, pues així quedaria bé una obra d'art urbà. Han d'escriure al mail arturbà@gandia.org, fer aquesta proposta i a partir d'ahí mans a l'obra a treballar. Moltes gràcies, Nahuel González, com a regidor de Cultura, Sergio Terrones, Fluc, per als amics, el nom artístic. Moltes gràcies, enhorabona per la tasca que esteu desenvolupant i anem seguint-vos el rastre. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres posem el punt i final a este test de magazina Telesafor i ja saben, estem així a la plaça Major perquè parlem d'aquest espai obert, d'aquest espai públic. I tenim uns minuts per a proposar-los que disfruten, no sé si van poder veure la exposició fotogràfica que va estar instal·lada en la Biblioteca Central amb motiu d'aquest Dia de la Biblioteca. Recordem que el Ministeri de Cultura va triar Gandia com a seu estatal per a aquesta celebració, gran celebració. És unes obres d'art que mostren diferents punts de vista d'aquests espais que suposen les biblioteques municipals de Gandia, de la mà de fotògrafs de l'associació fotogràfica La Safor. Així és que disfruten tranquil·lament d'aquestes imatges en les quals posem el punt i final. Fins la pròxima, Gassi. Thank you.
Una de les tradicions valencianes per excel·lència i que va estar a punt de pedres, excepte algunes cases que han mantingut el món rural ben a dins, ben dins de dels seus hàbits de vida, és el fet d'anar a fer herbes silvestres. Gràcies sobretot al mestre Joan Pellicer i després pues, alguns dels seus deixebles, i hi ha un cert moviment de retorn a la ruralia, de valorar el món rural, la vida al camp, pues, d'alguna manera estem tornant a recollir aquestes velles costums, tant per això, perquè forma part de la nostra cultura i perquè és un món de pura salut. Les herbes silvestres no reben cap tipus de tractament fitosanitari, no reben adobs, es crien al ritme propi de la naturalesa i per tant assimilen les substàncies que les són pròpies, vitamines, pròtids, sucres i tot tipus de substàncies nutritives. I ja dic, el fet d'anar a fer herbes, sobretot a la Safor, és sinònim d'anar a fer camarotges. La camarotja és la planta, o una de les plantes per excel·lència que més ens agraden als saforencs, sobretot. La camarotja és una planta que la podem distingir prou bé, sobretot per les tiges que deixa de la florida anterior. Les tiges tenen una forma característica, se les esteu veient, i baix d'aquestes tiges veureu les fulles, que són allargadetes, moltes vegades, però no sempre, tenen la base del peciol, la tenen de color roig, i d'ahir el seu nom de camarotja. I és una planta que, ja dic, és molt abundant, vores de camins, bancals abandonats, solars, erms, una planta bastant fàcil de trobar. I simplement el que es fa és anar a buscar la base de la planta, de la roseta basal, i anar tallant les tiges tendres que trobem en aquests mesos de tardor i hivern. Si ens esperem una miqueta més, els mesos de febrer, o gener, febrer, ja comença a traure les tiges noves per fer flor i la planta ja pararia durenca. Simplement hem de vindre en un gabinet, en una corbella, i anar arrencant les fulles, veieu? I les posaríem en un cabasset, en una bossa de ràfia, en un sac, i les enduríem a casa. Les netejaríem una miqueta perquè sempre poden tindre alguna pallorfa, alguna resta de terra, eliminaríem si hi ha alguna fulla més lletja. En aquest cas totes les fulles es veuen boníssimes i tendres. I una vegada fet això, és una planta que té un toc amarg. Per tant, quan la bullim, és, si no és necessari, sí que és convenient, si no ens agrada tant l'amargor, canviar l'aigua una vegada o dos de la bullida per a que l'herba una vegada bullida ja no pare tan amargosa. En ella, pues, lo tradicional és fer pastissets, però també podem fer coques o podem afegir-les a un arròs o simplement com a acompanyament de qualsevol altre plat de peix o de carn. Una planta com la majoria de plantes amargues, que té una sèrie de substàncies que són hepatoprotectores, són recomanades per a problemes hepàtics, problemes del fetge. A més, és una planta que nosaltres li diem camarotja, però en altres llocs es coneix també com a xicòria i en castellà com a xicòria. El costum és extraure les arrels, aquesta planta. Ja dic que els valencians m'ho mengen la fulla, però a baix per la part subterrània de la planta ja fa com una tija, com una arrel engruixuda, i això el que es fa és s'extrau en una xadeta o en un llegó, s'extrau l'arrel, s'asseca, es partix i es guarda. I després podem fer un decuit d'un grapadet, un pessic, 10 o 20, 10, 15, 20 grams per litre de l'arrel, bullida durant 10 o 15 minuts, després la refredem, afegim una miqueta de mel o de sucre dolç i es pren, ja dic, com a remei per a persones que puguen tindre problemes hepàtics i també com a un laxant suau. És una planta que en alguns llocs es coneix, ja dic, com a xicòria, seria, altres vegades s'utilitza com a substitut del cafè, o s'ha utilitzat en altres temps com a substitut del cafè, però nosaltres, avui en dia, a més de menjar-nos les fulles, podem utilitzar també la seva arrel, que, tot i que no ho he dit, cal agafar-la o cal extraure-la a partir del mes de febrer. Entre el mes de febrer i març seria l'època adequada per extraure les arrels. Ja dic, es trauen, es netegen, es tallen a trossos i es guardarien en pots hermètics per a quan les necessitem. Si tenim algun problema del fetge o volem, no sé, algun problema de restrenyiment, doncs utilitzaríem el decuit d'esta arrel de xicòria.
i això és tot per avui.